Amb una demostració de còctels a càrrec d'Elivisa s'ha presentat la 14a edició de l'Aula de Cuina de Vilafant, que sempre aconsegueix una alta participació. Es farà a la cuina del Col·legi Mare de Déu del Món fins al dia 12 de març. Aquest any hi ha coses interessants, des de cuina índia, de la part exòtica, que crec que pot ser una novetat que realment sigui molt benvinguda, fins a la cuina gastronòmica, diguéssim, que jo la veritat és que Pilar he intentat averiguar realment què significava i m'ha costat. Agrair un any més als restaurants de Vilafant, que evidentment continuen participant i que ells són, diguéssim, el puntal d'aquest curs. Hi participen 7 restaurants, dels que gairebé la meitat són de Vilafant. L'objectiu és explicar un tipus de cuina fàcil de fer a casa. La idea meva és enfocar-ho més a cuina que la gent pugui fer més a casa, amb restaurants molt propers de casa i amb ingredients fàcils que estiguin a l'abast de tothom. Tal com ha dit la Consol, aquest any hem volgut fer una presentació més participativa, enfocant-ho més a la cuina, i la idea principal ha sigut muntar un curs de còctels. El còctel que s'ha preparat als inscrits i s'ha deixat tastar és un Cosmopolitan. Perquè els ingredients són fàcils de trobar, ¿vale? Hem anat a buscar un suc d'aràndanos, que és la base del còctel. Hem agafat el Mercadona, perquè el teu Caritori. Un suc de llima, que jo també l'he portat preparat per anar més ràpid, però suc de llima, les primeixes i punto. Un triple sec, que nosaltres hem portat el de la nostra empresa, però un triple sec és un Cointreau. Les classes es fan cada dimarts al vespre. Hi participen els restaurants i professionals Can Quim, Roser Relull, la Rectoria, Can Tuyes, la Figuereta, la Quinta Forca i Cuina 22.